Ja som a Irkutsk. Hem arribat ja aquesta matinada i ara estem anant a passejar, anirem al mercat a comprar menjar i a visitar també alguns monuments, algunes esglésies. Aquest és el carrer de Lenin, com podeu veure l'estàtua. Ja estem a Litsvianka, és un poblet que està al costat del llac Baikal, que de seguida us ensenyarem. És un mercat on veuen molt. El Baikal és el llac més fons del món, la reserva d'aigua dolça més gran del món també, és el llac més net del món. Sí, és el més moltes coses del món. L'altra banda... Aquí veiem la platja del llac Baikal i ara mateix podreu veure com l'Alfredo es banya. Fent striptease i el Xavi tot abrigadet perquè podeu comprendre el fred que fa. Tan. És difícil entrar, però ho aconseguirem. L'Alfredo s'està posant al llac Baikal. La intenció era de posar-nos-hi tots, però entre l'ofreda de l'aigua i el ventet que ve... Podeu comprovar lo abrigats que anem. Anem potser, estem a uns 20 graus, la Laia va amb jaqueta. I l'Alfredo, doncs aquí res. No té calor ell, no té fred. Saluda a la càmera, Alfredo! Està a fons? Toques al fons? Sí. Ah, vale. Què, fa fred o què? Una mica. Atenció, el Xavi fent un intent d'entrar al Baikal. Ho aconseguirà, sí, no? De moment sembla que va bé. Ah, rellisca molt! Endavant, Xavi! Està entrant la Laia ara. Si tremola molt el vídeo és perquè tinc una mica fred. Està dins, ja està dins! Talla! Que tinc molt de fred. És que fa molt de fred. Jo no puc. Ens trobem en un banya, que això vol dir que són uns banys típics russos, molt semblants a la sauna finlandesa. Aquesta és la piscina d'aigua freda, on estarà el Xavi i l'Alfredo, i aquí dins hi ha la sauna. Fa molta calor. No sé si es veu massa bé. És la típica sauna, però a l'estil rus. Hem reservat per una hora, són 700 rubles, uns 17 euros, i és per la sauna i la piscina, nosaltres 3 sols. Ve una mica fosc, però bueno, està guai, no? És l'últim dia a Irkutsk i hem anat a donar una volta pel centre. Aquí veiem l'església del Salvador. I la que es veurà ara allà al fons és la de l'Epifania, no? Sí, Catedral de l'Epifania. Catedral de l'Epifania. Això està al centre, el riu encara passa per aquí al costat. Com podeu veure, fa molta calor. Ens trobem al mercat d'Irkutsk. Això és la zona del davant, on hi ha fruites i verdures i també productes per als jardins i per l'agricultura. I ara entrarem a comprar alguna cosa per dinar. Aquí una panoràmica de tot el mercat. No es poden apreciar del tot totes les botigues, però és perquè es podeu fer una idea de la magnitud que té aquest lloc. Aquest és el mercat de carn. No, de carn no, de verdures, cereals, i just a l'altra banda hi trobem el mercat de carn i peix. Després baixarem i podreu veure l'omul salat, el formatge, la llet, les carnisseries, són bastant espectaculars també. Hem comprat menjar coreà per dinar una mica, encara falta alguna cosa, aquí hi ha paradetes de fruites, de verdures i tota la fila aquesta d'allà al fons són les paradetes de menjar coreà. Aquí hi ha la part de cereals, de galetes i de pastes, i bombons. Com podeu veure, les botigues estan abarrotades. Hi ha molta gent. Aquí està la carn. Pots girar cap allà. Però si no passa res. Aquí està el peix, l'omul, el mateix del Baikal. I per últim, els postres, els pastissos. Quina pinta tenen, eh?
Ja estem a l'hostal. Aquí és on hem dormit les últimes 2 nits. Hi ha la cuina, una mica en l'aigüera, i aquí hem estat menjant. Llavors hi ha la sala comuna on estan la Laia i l'Alfredo apalancats una mica abans de marxar a agafar el tren cap a Ulan-Ude. I això és una de les habitacions dormitori on hem estat dormint. I bueno, doncs, fins la propera, fins la pròxima.